El cantautor canadenc Wayne Petty oferia nit un concert a Palma. El músic comença així una gira per Europa amb un dels seus projectes paral·lels, Blue Rodeo. Wayne Petty és el líder de la banda Cap de Duke, que amb el seu primer disc, l'any 2000, es posiciona com un dels grups més interessants de l'escena de Toronto. Fa música rock, d'arrels folk, o com la crítica el qualifica, country insurgent. Intento fer coses de bona qualitat. La gent que jo admiro, com Wilco o qualsevol altra banda, m'agradaria que apreciessin el que estic fent. Aquest és l'origen de per què sempre intent crear alguna cosa autèntica i honesta, com la música que a mi realment m'agrada. Petty es presenta en solitari davant el públic mallorquí, acompanyat d'una guitarra acústica, repassar temes de tota la seva carrera.